Jo sóc besneta, neta, filla, esposa i mare de pescadors. És a dir, que a casa meva només he sentit parlar de la mar, de la sàrcia i del peix. Nosaltres venim de Cambrils i els meus avis van fer una barca grossa. A Cambrils no hi havia port, això ja abans de la guerra. I, clar, van venir aquí a Tarragona per la barca i ja es van quedar aquí. I jo ja vaig néixer aquí, a Tarragona, al Serrallo. Les societats pescadores, i parlant concretament del Serrallo, no ho semblen, però són unes societats una mica matriarcals, no? Perquè l'home és el que va a la mar, el que és patró tradicionalment ha estat el patró de l'embarcació i s'ha passat el dia o a la nit a la mar, depèn de quin tipus de pesca s'efectués. I la dona s'ha quedat tradicionalment en terra. Com a dones, mira, portàvem la casa, primer que tot, els fills, i llavors, quan estripaven la sàrcia, l'arreglàvem. D'armar i fer l'art i això, no, que això ho fan els armadors. Molts anys darrere, quan jo era petita, inclús els arts els feien a casa. El meu avi en tenia molt, i l'àvia i la meva mare feien els arts. Inclús feien la sàrcia. Per això hi ha aquesta cadireta aquí, amb la sàrcia, perquè feien parts de l'art. A casa sempre hi havia el teler parat, amb la sàrcia començada. I a més portàvem els comptes, pagar factures, anar a la comandància de Marina, que abans era molt... s'havia d'anar cada mes. Arriba un moment que, clar, que potser la família, ja no tothom s'ha de dedicar a aquestes xarxes perquè igual no hi ha tanta feina, no tenen tanta activitat i en canvi altres filles o dones de família pescadora, per tindre un sou, per tindre una activitat remunerada, ajudaven a les que tenien grans pesqueres i que necessitaven aquesta ajuda. Les que anaven a remendar jornals, sí, eren una colla, però jo no hi anava, jo només anava quan feien feina les barques nostres. La meva mare va ser la jefa de les remendadores. Ella, sobretot les peces de llum, les de la sardina, les muntava ella. És a dir, quan hi havia feina, doncs repartia, si calia, repartia les dones amb uns i els altres, perquè es pogués acabar la feina. De pescadors joves no en surten gaires. Mira, el meu fill té un nen, i que ja té 26 anys, i no segueix. La meva filla és la que té 2 fills, però tampoc. És una feina pesada. I en acabat no és regular. Jo me'n recordo que la meva àvia tenia un ditxo que sempre deia: qui no guarda quan té, no menja quan vol. I a la pesca és així. Quan guanyes no et penses que sempre guanyaràs. I el peix, hi ha molt més poc peix que no hi havia. N'hi ha hagut que quasi desaparegut. El verat s'agafaven a l'hivern, sobretot, feien unes carregades de verats, i ara no. L'any 2010 vam iniciar un projecte amb la Biblioteca Pública de Tarragona per tal de posar en valor el patrimoni marítim i fomentar la lectura. I aquest projecte va consistir en una activitat que vam anomenar Serrallo, un lloc de conte. En el número 4 parlem de Dolores, la remendadora, que remalla xarxes vora mar. Tenim aquest renom i també sempre hi ha un subtítol, no? El treball de la dona vora mar. No podem dir que té més valor anar a la mar l'home perquè va a la pesca, sinó que també la cura de les xarxes, remendar-les, és importantíssim. Era pesat igual a l'hivern que a l'estiu, perquè estaves a la intempèrie. Si la xarxa no està remendada, no està preparada per poder arribar al calador, calar-les a la mar o, en el cas de la pesca de l'arrossegament, no pesques.